Les caramelles estan assegurades, primerament perquè hi ha un planter molt bo de gent que ja fa uns quants anys que hi participen. Hi participa també amb membres de la Coral Casamanya, membres del grup artístic, a partir d'aquí gent de la parròquia, gent quitxalla, petits, llavors jo crec que el secret està aquí, en fer participar, en moure una quantitat de gent important. Bueno, jo penso que és la quitxalla, la joventut, els nens que els agradi cantar, que els agradi participar, que els agradi fer coses a nivell cultural, sobretot el que em pertoca a mi, que és a nivell musical. I a partir d'aquí crear tota una base, i és evident que aquests nens es fan grans, però hem d'anar vigilant que també ho vagin salvaguardant totes aquestes tradicions.